per una copa de cava. L'última copa ja sobre està mig buida, pensa un home de negre que intenta agafar-la. Sort, encara queda una i gairebé plena, es diu la dona de blanc. Xoc de mans en intentar agafar l'última copa de cava de la safata. Xoc de mirades. Perdona, li diu ella, i aparta immediatament la mà de l'altra. Disculpa, li diu ell, a la mateixa vegada. Curiós. Primer s'han tocat i després han parlat. Ell l'acompanya amb la copa a la mà que ella insistentment li ha dit que es quedés fins al retrat que precedeix la sala. Espectacular, diu la noia de blanc. Té molta llum. Terrible, diu l'home de negre. No has vist la desproporció de la mà? És cert. La mà està desproporcionada. Ella ni tan sols s'havia adonat. La noia és una mica blanca, una mica tova, una mica potser fleuma, però una bona persona. És cert, té molta llum. És difícil fer un quadre fosc amb tanta llum. Ell ni tan sols ho havia vist. El noi és una mica negre, crític, una mica potser rabiut, però una bona persona. Un per un van mirant els quadres de l'exposició de l'amiga comuna. Ella no troba els defectes. Ell no veu les virtuts. Es cauen bé. I a l'acabar decideixen, per què no, anar a sopar junts. Ella té fred i ell cedeix la jaqueta negra deixant pas a una camisa blanca que havia quedat amagada. Semblen una fitxa de dominó, bicolor. De tornada, passejant per la Rambla, ella s'atura davant d'un cartell. T'has adonat? Hi ha una falta d'ortografia. I ell li contesta, no et sembla preciosa la posta de sol? I al final, després de tot, ella una mica més negra i ell una mica més blanc.